Per tant, no podria vindrà o no vindrà. Bueno, a primera hora vindrà, no sé si no estarà allí. Aquí no hi ha opera, no pot venir. Ja no sé com estarà. Vale, vostè no l'ha finit, no finit, no. Jo no. Jo vaig ja amb la idea que vaig. A mi la idea és de cavallar. Com a pujar de la passada de cavall. Vinga. Saps què passa? Que jo havia generat La passa que no trobo el res. abans de casar-nos. Totes les derivacions d'aquestes hi ha dintre de... Però ara saps que no estem a l'altre. Hi ha un tema a parlar, que pot ser els trens de Berlín d'època, que pot ser el festa de Vini. Va dir, muy guai els ponts viaductes, perquè tots són ponts viaductes i túnels, no? La qual cosa, doncs, bueno, es tractava de fer una cosa una mica agradable. Però bueno, mira, sí, s'agraeix el comentari fort que moltes activitats que... Tindrem moltes activitats noves. Moltes,